Sí, bueno, estic tocat de l'esquena quan vaig tindre la lesió aquella que vaig caure a Portland, no? I ara mateix pues, tenim fisioterapeutes aquí, ara vindrà un entrenador dels Estats Units per poder començar a entrenar per, de cara a l'europeu, poder estar en forma. Rudy Fernández ja només pensa en l'Eurobàsquet. El jugador dels Blazers treballa contra rellotge per deixar enrere la seva lesió a l'esquena, l'única nota negativa de la temporada del seu debut a la NBA. Rudy s'ha convertit en el primer balear que juga entre els millors i en un futur també pot fer-ho Sergi Llull. El menorquí, però, de moment, ha renovat per dues temporades amb el Real Madrid. Un balear més que pot donar el salt a la NBA. Crec que m'ha fet una bona elecció a segona ronda, poder pues, negociar el seu contracte. El bàsquet espanyol està de moda a l'altre costat de l'Atlàntic. Gasol ha guanyat l'anell, Rudy ha participat a l'All-Star i ara Ricky Rubio ha estat escollit en el número 5 del draft per Minnesota. Esperem que sigui el millor per ell, no? Que parli ara amb el seu representant i que estiguin allà en moviment per a lo millor el traspàs o anar a Minnesota o quedar-se un any més a Europa.